Per a la infància i l'adolescència és important que coneguin els seus drets i les responsabilitats que aquests comporten, ja que els permet autoprotegir-se en situacions de maltractament, negligència o abús. També els permet autorregular-se, ja que milloren les interaccions amb altres persones, cosa que estableix una bona convivència. És important que es tinguin en compte i s'apliquin en tots els contextos i espais educatius, en el si de la família, però també on es fan activitats extraescolars, en els espais esportius o de lleure, en els centres residencials on conviuen alguns d'aquests nens, nenes o adolescents, i sobretot a l'escola o institut, ja que és on passen gran part de la seva vida. A partir d'aquí ens preguntem què podem fer per incloure l'enfocament de drets en aquests espais educatius. En primer lloc, haurem de conèixer que aquests drets queden recollits en la Convenció dels Drets de la Infància. La conformen 54 articles considerats universals, inalienables i indivisibles, i dels quals se n'extreuen 4 principis. L'interès superior de l'infant en totes les decisions que es prenguin, els drets a la vida, a la supervivència i al desenvolupament, la no discriminació i la participació infantil. La incorporació de la participació infantil a la Convenció ha permès considerar els infants i adolescents com a ciutadans del present i entendre que són aquests els que han d'exercir els seus drets i no esperar que siguin els adults qui els hi brindin. Per això, la Convenció és el document de referència per aplicar l'enfocament de drets. I què té en compte aquest enfocament? Doncs contempla totes les accions d'acord amb els drets de la infància. Entén a l'infant com a subjecte de la seva pròpia vida i desenvolupament i, per tant, capaç de participar en les accions que l'afecten. Entén a l'infant com a ciutadà del present i com un membre actiu més en tots els seus contextos i promou accions proactives que afavoreixin la promoció dels drets de la infància. A partir d'aquestes característiques, ens cal adequar el nostre rol professional a l'enfocament de drets i per això haurem de tenir en compte 2 aspectes. El primer és la dimensió de l'aprenentatge. No només és important conèixer quins són els drets de la infància, sinó que s'han de tenir eines per tal de posar-los en pràctica, així com actuar d'acord amb els valors de la Convenció, sentir-los propis. El segon aspecte inclou 4 àmbits d'actuació. El primer té a veure amb la incorporació dels drets de la infància a l'ideari dels espais educatius, fent que aquestes siguin un element clau implícita i explícitament. El segon té a veure en com els espais educatius han de ser entorns protectors davant de qualsevol situació adversa, prejudici, negligència, maltractament o abús. El tercer aposta per la participació infantil en tots i cada un de les accions, esdeveniments de l'espai educatiu, fent que aquest s'incorpori en la seva forma de ser. Per últim, el quart àmbit incideix en la generació d'un clima que afavoreixi la incorporació de valors reconeguts a la Convenció i la convivència entre els que conflueixen en l'espai. Considerar l'enfocament de drets a l'àmbit educatiu aportarà beneficis tant per a la infància com per als professionals com per a tota la comunitat educativa. Ara bé, com ho fem? Doncs s'ha de formar a tota la comunitat educativa, no només als infants, sinó també a les seves famílies i als professionals de l'educació, tant en la seva formació inicial com contínua. És important que els centres avaluïn la seva pràctica diària relacionada amb els drets de la infància i el seu compromís amb ells. Per educar en drets de la infància, farem visible aquests drets al centre, a les aules, al currículum, al projecte educatiu. I també aglutinarem els diferents projectes constituint un referent per a tots ells i essent la base d'un ideari profund i d'ampli consens. En relació a l'entorn protector, hauríem de promoure accions de bon tracte entre els membres de la comunitat i proposar accions preventives amb els infants i adolescents perquè puguin anticipar-se a situacions adverses. També els professionals han d'identificar aquelles situacions de vulnerabilitat o risc i informar i col·laborar a les institucions pertinents. És necessari donar l'oportunitat als infants i adolescents perquè participin activament tenint en compte que els hem de deixar opinar i donar-los espais perquè puguin fer-ho, hem d'escoltar-los i, sobretot, considerar les seves opinions i tenir-les en compte perquè influeixin en la vida de l'espai educatiu.
Per últim, per generar un clima que afavoreixi la convivència, s'han de promoure relacions personals positives, sentit de pertinença al grup i d'acceptació, seguretat emocional i valors de respecte i igualtat. Per tant, els drets de la infància s'han de tenir en compte en qualsevol acció que tingui a veure o impliqui els infants i adolescents. Els adults han de vetllar pel seu compliment, però sobretot han de creure en les capacitats d'aquests i guiar-los perquè siguin agents actius del seu propi desenvolupament. I sense oblidar que no se'ls faran seus si no els senten i experimenten.